a París i ara triomfa a Itàlia, Bèlgica, Holanda i també a Espanya. De fet, l'entrada per la Porta Gran ha sigut per València. Volen conèixer més detalls del Tectònic? Un grup de xics valencians ens ho mostren. Juan, Alejandra, Héctor i Àlex són 4 valencians que apunten maneres en això del Tectònic. Fonamental, la música tecno i moltíssima concentració per a executar estos moviments espasmòdics estudiats al mil·límetre. València s'ha configurat com l'entrada del Tectònic a Espanya i estos xics en són l'exemple. Quan balles és algo que te sents súper lliure per dir, no sé, es una emoció. Cada uno tiene un estilo de baile y cada uno vamos creando nuevos pasos. Me puedo considerar Tectonic Boy. Luego con tus amigos lo pones en práctica y si hay que corregir algún movimiento, pues lo corriges con ellos. Diuen que no hi ha normes ni regles, cadascú inventa nous passos i els ensenya la resta. Pinzellades de hip-hop, voguing i electro, una fusió de Vertigen. Alejandra fa poc que el practica. Juan, francès de naixement, diu que el porta en la sang. Héctor se sent lliure i Àlex vibra amb la música. Sensacions que a poc envaeixen la ciutat. Ja ho saben, si els ha agradat, poden intentar-ho. I ara prepárense per a patir amb la història d'amor impossible que arriba al Palau de les Arts este cap de setmana. S'estrena l'òpera de Händel, Orlando, la primera barroca que es presenta a l'Auditori. Eduardo López Banzo dirigeix l'orquestra de la comunitat en una producció trencadora molt lluny del llibret original d'Arisotto. Les desaventures amoroses d'Orlando el Furioso estaran al Coliseu Valencià fins el 2 de març. És el rei del teixits de luxe, sens dubte. L'alacantí Aníbal Laguna ha presentat avui en Cibeles la seva nova col·lecció One and Only. Rasos triples confeccionats a València, vellut líquid o telador, entre d'altres, han portat el glamour dels anys 50 a la passarel·la. Cares conegudes en la primera fila, entre elles la seva musa, Jacqueline de la Vega. Últims retocs a l'interior, maquillatge sofisticat i nocturn, tacons de Vertigen. La dona per a Laguna és sensual de cap a peus. Predominen els vestits joia, però enguany són els teixits els grans protagonistes. Aníbal Laguna presenta en esta nova edició de Cibeles un teixit fet a bosta. Per ell es tracta d'esta tela feta a base de fils d'or. Cada metre costa 3.000 euros. Per a este vestit han fet falta 5. Això vol dir 15.000 euros només en tela. Es como si cogieras una cota de metal. Sí, és com una malla de... L'han portada des de Kuwait. Amb ella ha fet 4 models que no eixiran a la venda. Este ras triple l'han fet a València. Produeix un efecte tornassolat que va del gran al negre segons la llum. L'altra gran novetat, el vellut líquid. Da una sensación de que está absolutamente mojado y que lo utilizaba Madame Vionnet para cortar los vestidos al bies en los años 20 y es muy difícil de conseguir porque se necesitan telares especiales para poder hacerlo. Or, negre i cirera són els colors bàsics d'esta dona única i excepcional. Després de 9 anys d'absència, la reina del punk reapareix a la passarel·la. Fidel al seu estil, Vivienne Westwood presenta ahir a la Setmana de la Moda de Londres la seva nova col·lecció. Va ser el moment també d'una altra de les grans, Luella. La dissenyadora britànica ens va mostrar el seu costat més oscur amb una col·lecció inspirada en el món de les bruixes. Duel de titans en la cartellera del cap de setmana. Daniel Day-Lewis i Johnny Depp competeixen a les sales amb un drama Made in America i un thriller amb tints de caricatura amb la firma de Tim Burton.
Que Daniel Day-Lewis és un gran actor deixa poc espai al dubte. En El nom del pare, L'últim mohicà o Gàngsters de Nova York són el llegat d'un artista versàtil i amb una credibilitat a prova de bomba. ¿Quieres ir a buscar a otro que venga a perforar, Eli? ¿Hacer la inversión y el esfuerzo inmenso que eso conlleva? Ara es posa en la pell d'un heroi nord-americà, d'un home fet a ell mateix a colps de vida. L'argument de Pozos de Ambición pot sonar convencional, però la firma de Paul Thomas Anderson promet una pel·lícula diferent. D'entrada té 8 nominacions a l'Oscar, entre ells el de millor actor. Daniel Day-Lewis ja té a casa el Globus d'Or o el Premi dels Crítics de Nova York. Johnny Depp també en sap de versatilitat. Tan histriònic com és que el seu rival també s'ha fet amb el Globus d'Or, esta volta en la categoria de musical. Nada de Barker. Ahora soy Sweeney Todd y se hará venganza. En Sweeney Todd, el seu paper de barber assassí que mata cantant l'ha dut de nou a l'Olimp de les Estreles. Darrere està el seu director fetitxe, Tim Burton. El seu exèrcit de fidels el veuran en una història fosca i sarcàstica que li va com anell al dit. ¿Qué tal si le afeito? Qui s'endurà el gat a l'aigua està per veure. Le garantizo que nadie le afeitará mejor. Este és un aperitiu de l'última pel·lícula d'Indiana Jones. Les noves aventures de l'arqueòleg més intrèpid del cel·luloide arribaran als cines el 22 de maig, però de moment podem anar obrint boca amb el tràiler. Paisatges exòtics, tribus perdudes, persecucions d'infart i un Harrison Ford més en forma que mai no faltaran a la nova entrega d'una de les millors sagues d'aventures de la història del cine. I si pensaven que ho havien vist tot el dia dels enamorats, miren, els més romàntics celebren el dia de Sant Valentí casant-se i no en qualsevol lloc. El gratacel de l'Empire State a Nova York ha sigut l'escenari triat per 13 parelles per a dir el sí vull. I Castelló ja té llibret de la Fira de la Magdalena. Les reines de les festes, Laia Vacas i Andrea Palacios, l'acaben de presentar a tots els castellonencs. Més de 250 actes per a celebrar les festes fundacionals de la capital de la Plana. Enguany es repartiran més de 100.000 llibrets i 200.000 cintes verdes entre els festers. La ciutat cal fallar motors per a viure l'esclat del llum sense foc ni fum.